cues a fora i a dins. El motiu? Aprofitar els últims instants abans de la revetlla de Sant Joan per comprar petards, bombetes, coets, fonts i un llarg etcètera de productes pirotècnics propis de la nit més curta de l'any. Enguany, els venedors de petards asseguren que la campanya ha estat més positiva que ara fa un any. Ha ido bastante bien, de la diferencia del año pasado. Yo estuve el año pasado en Sabadell y este año en Cardedeu. Y la verdad es que bastante bien, se van haciendo ventas cada día, algunos días menores, otras mayores, y bastante gente va viniendo, preguntando, informándose por los precios, las ofertas, productos infantiles y un poquito de todo. Les vendes han estat més animades també gràcies a tot tipus d'ofertes a les que s'ha recorregut per impulsar el sector. Paquestalvis, como hacemos unos productos que vienen dentro de un precio bastante bajo y en conveniencia de las compras, ¿no? Luego también tenemos las ofertas del 3x2, que se compran dos y le regalamos una, el 9x4, compramos 4 y regalamos 5, y el 6x3. Les famílies cardedeuenques són el perfil més comú als punts de venda de petards, deixant una despesa ben variada d'entre 60 i 200 euros de mitjana.